cada vegada que fem un mitjà hem de raspallar les dents. Sí? Com se raspallen les dents? Com se raspallen? Jo he portat una boca aquí. El que digueu, ensenyar-vos a raspallar les dents. Com raspallarem les dents aquí? Així. No, no. De dalt cap a baix. Obrirem la boca ben gran i fins a l'últim queixal. Per dintre i per fora.